Crac. Molt bona tarda i benvinguts, una tarda més de diumenge al Catacrac a Catalunya Ràdio. Música i música del país és el que sonarà a partir d'ara. Bona tarda, Albert Puig. Bona tarda, Lluís, i bona tarda als oients del Catacrac. Bona tarda també al Miquel Boluda i a la Montse Barcón, el Miquel a la realització tècnica i la Montse Barcón a la producció del programa. Avui tenim una horeta per d'ara en endavant, una horeta per repassar l'actualitat musical del país amb aquests titulars. Doncs, entre altres coses, escoltarem algunes novetats discogràfiques. Estan sortint moltes coses noves, com ja és habitual a la campanya de Nadal. Hem de repassar també la llista dels 10 cracs del Catacrac, a veure si avui tenim temps ja d'anar escoltant tots i cada un dels seus protagonistes. I, a més, us hem de parlar de la separació d'una banda, els Comando Moriles, que ho deixen justament aquesta setmana, ja ho han deixat amb un últim concert, i avui com a convidat hi tenim el Joan Isaac i les seves Joies Robades. Catacrac. Diumenge a les 3 de la tarda amb Lluís Gendrau i Albert Puig. I comencem amb les novetats musicals. Ja fa dies que ha sortit al mercat aquest nou àlbum, el tercer disc dels Mudlocks. Des del País Valencià, power pop, rock de guitarres, amb un disc que porta per nom Llum. I això es diu Prem l'interruptor. Els Mudlocks, des del Borai al País Valencià. Reorientació musical dels Mudlocks en aquest nou treball que porta per nom Llum i que, a més, ha comptat amb la col·laboració, les guitarres i la producció d'Efren López, un home que milita a l'Am de Foc i que abans també havia estat un dels màxims responsables d'una banda de rock dur, de manera que coneix bé el pop de guitarres i, en aquest cas, doncs, l'ha aplicat en els Mudlocks, el seu nou treball des del País Valencià. Canviem de proposta musical, som a punt d'acabar aquest 2002, un any que, sens dubte, Lluís es recordarà per el retorn de bona part dels clàssics del país. Doncs, protagonisme per el Lluís Llach, per la Maria del Mar Bonet, per la Marina Rossell, per el Raimon, per el Josep Tero, per tants i tants altres que han publicat disc o bé han estat pujant a damunt dels escenaris al llarg de tot aquest any. Un bon any per la cançó d'autor, per tant. Sí, senyor. Miquel Pujador també s'apunta en aquest retorn dels clàssics del nostre país amb un nou àlbum. Ara en sentirem una de les seves cançons. El disc es diu Estabilitat Precària i aquesta peça Pels intestins de la ciutat. Que sentiu és la de Joan Isaac, a més, acompanyat per Silvio Rodríguez. Tot un luxe, tot una col·laboració d'aquelles de primera divisió, d'un treball que acaba de presentar aquest cantautor barceloní, Joan Isaac, que avui és convidat al programa. Un disc que és un homenatge a la cançó i que porta per nom Joies Robades. Molt bona tarda, Joan Isaac. Bona tarda, Lluís, i bona tarda, Albert. Què tal? Què tal? Bé, molt un bé. Àlbum que tenim sobre la taula, d'aquells completíssims que té un llibret de luxe on apareixen moltíssims dels teus referents al món de la cançó. Sí, home, jo estic molt content perquè el Disc Medi, en aquest cas, doncs, han fet una edició preciosa de la feina. És un treball que ha durat molt de temps de treball, de viatges, de buscar coses, de cercar col·laboracions, de viatjar molt, i tot aquest esforç que hi hem posat, doncs, després amb l'edició ha estat reflectit en un llibret preciós. I jo penso que aquestes feines són les que dignifiquen una mica el que és el concepte disc, no? Com un objecte més per tocar, per mirar, per escoltar i fins i tot per olorar-nos. Penso que això està molt bé, així d'alguna manera evitem també aquesta història de la pirateria i tot això, no? No crec que m'ho piratègin, perquè suposo que no... Tot pot arribar. Seria un bon senyal, d'altra banda. Seria un bon senyal. Molt bo. Jo deia que era un homenatge a la cançó. Tu dius, però, o he llegit també, que dius que és també un homenatge a la bellesa, a la poesia, a les cançons, i a més es diu Joies Robades perquè són, d'alguna forma, el teu univers de referents quan un bon dia et dediques a fer de cantautor, no? Sí, clar, jo penso que cadascú amb la seva feina doncs té uns referents, quan qualsevol feina, i amb la d'escriure cançons, evidentment, doncs un, a part de ser d'una generació concreta, d'una certa edat, d'una franja d'edat molt concreta on els referents són molt clars per molta gent, doncs els meus referents, evidentment, no poden ser més que gent d'una certa generació de cantautors, encara que el disc també hi ha generació de cantautors joves com el Pedro Guerra i com l'Alejandro Filio.
Sí, són les cançons que per mi han sigut importants a la vida. És a dir, jo sempre dic, per exemple, que en el disc hi ha una cançó que a mi em va canviar la meva forma de concebre el món i de concebre la meva relació amb la gent, com és una cançó com La bellesa de l'Aute. I són cançons que totes han estat importants per mi. En un moment determinat de la meva vida han significat algo més que escoltar música i escoltar textos, sinó algo que emocionalment m'ha frapat i per tant he volgut fer aquestes versions d'aquestes cançons en concret. Hem de dir que Joies Robades és un disc d'homenatge a la cançó, és un disc de versions de cançons d'autor d'arreu del món. Hi ha des de versions de Roberto Vecchioni, italià, hi ha Jacques Brel, hi ha Luis Eduardo Aute, hi ha Chico Buarque, Alejandro Filio, Aute, Pedro Guerra, Joaquín Sabina, Silvio Rodríguez, Paolo Conte, Pablo Milanés o Joan Manuel Serrant. I de tots ells, a més, de fer-ne versions, els has convidat a cantar amb tu en català. I aquí ja potser sí. ja és un pas més endavant. Ja no només et t'has quedat a fer la versió, sinó que has anat a cantar amb ells, fins i tot des de Milà fins a Cuba, passant per Madrid o Barcelona, i has convidat a Vecchioni, a l'Aute, al Filio, al Silvio Rodríguez... Això, Lluís, ha estat una de les coses més emocionants del disc. És a dir, aquest disc ha anat creixent a poc a poc, i al final, doncs, la cirereta del pastís ha estat que a l'hora de comentar la feina amb els autors, perquè jo sempre que he fet aquestes versions sempre he estat en profund contacte directe amb els autors per contrastar el que jo feia, si els hi semblava bé, si semblava que tenia que canviar alguna cosa, i ens anàvem, diguem, escrivint mitjançant e-mails i corregint coses i treballant conjuntament. Però la cirereta ha estat quan, doncs, no solament jo els he demanat, sinó que ells s'han ofert, i sobretot han estat coses molt, molt maques, com per exemple la del Joan Manel o la del Silvio, que li vaig enviar la versió i de seguida em va trucar que anés cap a l'Havana, que volia gravar la cançó en català. I ara que es parla tant de mestissatge, això és una altra manera de mestissatge, no? És a dir, barrejar cultures diferents de cançó d'autor i a més, doncs, he aconseguit que un senyor com el Silvio Rodríguez o com l'Alejandro Filio, com el Roberto Vecchioni, que mai havien cantat en una altra llengua que no ha sigut l'italià o l'espanyol, doncs els portem al nostre terreny i que cantin les seves cançons en català. I això és molt, per mi és molt, molt emocionant. Jo aquest disc me l'imagino com un viatge. Un viatge on hi ha una mica de sabor d'Itàlia, una mica de sabor de Cuba, una mica de sabor d'Espanya, de Catalunya, del Mediterrani. I, a més, suposo que a més aquest viatge té uns sabors i uns colors, perquè cada cop que tu has agafat l'avió i has marxat, ara ho deies, a Cuba, a l'Havana, sí, cantant amb el Silvio Rodríguez, allà han passat mil històries. Sí. I allà t'has emportat un racó de passió, un racó de poesia, un racó d'emocions, no? Sí, clar, és un disc, quan es tracta tractant de cultures diferents, de manera d'entendre la cançó d'autor diferents, perquè estàs treballant també amb gent de països absolutament diversos als teus, no? I, evidentment, doncs, anar a l'Havana i passejar per aquells carrers i després trobar-te el Silvio a l'estudi, que et ve allà amb la lletra presa en català, o anar a Milà i trobar-te el Roberto Vecchioni, que s'ha estudiat perfectament la lletra i té una dicció quasi perfecta, doncs és una cosa preciosa. És a dir, és una mena de maleta que vas omplint cada cop que vas fent un pas més per fer el disc, perquè ha estat un disc molt llarg de fer, però que tot d'alguna manera ha anat rodat, no? ha anat tot el seu temps i les coses han funcionat bé fins a aconseguir aquest treball que, bueno, jo n'estic molt content i sembla que està funcionant molt bé i sembla que, doncs, que l'hem encertat. Però jo penso que és per mi ha estat una meravella fer aquesta feina i molt de treball, evidentment, també. Jo imagino, Joan, que hi havia un parell de coses que et feien suar abans d'hora, no? Una d'elles és el fet d'agafar cançons a les quals els hi tens tant de respecte i dir, uf, no? Ara els he de tornar a fer jo. Uf, va dir ell, no? Sí, sí. Sí, és una... Home, jo penso una cosa, Albert, que amb això de versionar, doncs, una ha de tindre dos conceptes molt clars. Primer que has de tindre un profund respecte per la cançó. És a dir, el que no es pot fer és fer versions o traduir cançons a la babalà. És a dir, jo escolto versions que són quasi traduccions literals dels textos, no? I, evidentment, ni la mètrica musical coincideix amb la mètrica musical, ni la mètrica literària coincideix amb la mètrica literària d'una altra llengua. I llavors, això és un repte molt important. I, a més, a sobre, és això, Cirque du Soleil, el que dic jo. És a dir, després, el més complicat també és anar construint tot aquest puzzle de frases, d'imatges, de text
i reduir-lo a la teva llengua, passar-lo a la teva llengua i sobretot després intentar-li donar l'emoció de... que això és el més, això és el, potser és el més inversionable, el més intraduïble, que és la versió. És a dir, jo, per exemple, quan canto la cançó dels Vells Amants del Brel, doncs evidentment jo no vull arribar, no puc arribar a l'emoció que transmetia el Brel o que em transmet el Brel quan jo escolto un disc dels anys 60 on canta aquesta cançó. Però bé, jo penso que és una manera de fer-te teva les cançons, de passar-te-les pel teu metabolisme intern i íntim i doncs de donar-les a la gent i fer, jo penso que en el fons versionar i traduir és fer una nova cançó, no? Una cançó absolutament nova i doncs penso que s'ha aconseguit i sobretot estic content perquè els mateixos autors m'han donat el via, que diuen els italians, no? És a dir, que m'han donat el seu recolzament i doncs, està molt bé i m'agrada molt. Jo deia que un parell de coses, la segona ja l'has dit tu, que és justament la feina de fer la traducció, no? Perquè moltes vegades estem parlant de cançons que tenen unes construccions literàries molt concretes i molt ben fetes, i que tot això passar-ho al català a vegades deu ser difícil, no? Jo m'imaginava, per exemple, aquell tema de l'aute, a veure com el resoldries. Una de dos, o me llevo a esa mujer, o entre los dos nos organizamos, si puede ser, dic, hòstia. I sí, està resolt, està ben resolt. Sí, són és maneres de donar-li la volta. És intentar dir la mateixa cosa amb una mètrica diferent. I llavors, doncs això és una feina de diccionari, sobretot de pensar molt. Per exemple, hi ha un detall que, per exemple, el Para Vivir del Pablo Milanés, no? Uh-huh. Que jo la tradueixo o la versiono per no morir, no? És a dir, abans d'arribar a la conclusió que tenia que dir per no morir, van passar com a 3 mesos, vull dir que el tenia tot el text fet, menys aquesta frase, no? Que és lo complicat, no? I doncs, investigant, vaig veure que hi havia una versió en italià del Cristiano D'André, que és el germà del Fabrizio D'André, que va fer una versió preciosa d'aquesta cançó, que es deia Per no morir, i vas dir, hòstia, aquest tio, aquest ho ha acertat. I per això també, doncs és intentar averiguar, i jo penso que és un treball molt artesanal aquest de versionar, no? Jo pensava, més a més, escoltant aquest Joies Robades, que potser aconseguim apropar dos mons a vegades són distants, no? El del que segueix el cantautor cantant en català i el que ho fa cantant en castellà, a vegades són dos mons que potser no s'acaben de barrejar del tot, i que és una estupidesa, penso. És una estupidesa, sí, sí. Eh? Jo sempre ho he pensat, això, és a dir, penso, per exemple, que és absurd, per exemple, no és absurd, és contradictori veure que, per exemple, ve aquí el Pedro Guerra o l'Ismael Serrano i sembla que el públic que va veure el Pedro Guerra i l'Ismael Serrano és absolutament diferent del que pot anar a veure amb mi o el Joan o el Joan Manel o el Lluís i en el fons no, perquè és la mateixa estètica, és la mateixa història, no? I llavors et quedes una mica sorprès i em sembla que és una manera d'apropar. I a més, pensa una cosa, que els mateixos autors de les cançons, com l'Aute, com el Pedro, com el Filio i com el Pablo, doncs, sobretot a l'Aute, una de les primeres coses que em va dir va ser, hòstia, no fotis aquesta feina perquè se't fotran a sobre a Catalunya, no? I deia, bueno, escolta, tio, però per què se m'han de fotre a sobre? Si aquestes cançons són... que és pecat traduir o versionar cançons teves al català. Ells mateixos es van com sorprendre molt d'aquesta iniciativa, no? No sé, és una mena de prejudici potser estrany que tenim tots, no? Anem a escoltar, doncs, una d'aquestes peces d'aquest àlbum. Al començar sentíem L'Unicorn, del Silvi Rodríguez, i ara anem a escoltar aquesta que es diu La Bellesa, de Luis Eduardo Aute, cantada duet també amb el seu autor. Com ho faries tu? Estem en plena repassada de les cançons de l'Aute. Aquesta és curiosa, perquè el Pedro Guerra en va fer una versió també d'aquesta cançó. Sí, amb un disc que es diu Aute, eres un canalla o alguna cosa així, ara no ho recordo. No, però no és aquesta cançó. Sí. El passava per aquí, no? Passava, però aquesta no era. Ah, no, aquesta no la passava per aquí, és veritat. El tinc, aquest disc. És veritat, sí, és la primera del disco, no? És veritat, no va fer aquesta, no va fer aquesta. Hi ha una versió de l'Ismael Serrano que m'agrada molt. Sí, senyor, ara he posat la pota a la gallada. Jo el que volia comentar és que en l'Aute no li haurà costat molt això de cantar en català, perquè el parla. El seu pare era català i ell ha viscut molts anys aquí, a Girona concretament, bastant molt de temps. A l'Aute no, va ser absolutament... Jo amb l'Aute sempre parlava en català, és un tio absolutament... A més, és un tio molt estimat aquí, molt... I és un... El coneix perfectament el català, no? I la versió de La Bellesa, per exemple, doncs m'envia una carta l'altre dia preciosa dient que li agradava moltíssim i que, doncs, que
que volia cantar-la quan vingués aquí a fer algun espectacle, la volia cantar amb la versió que l'he fet jo. Ja us dius que no es pot discutir, eh? El Joan, de cantautors, perquè es pot patir. No, estic estranyat perquè dic, hòstia, no la conec, no aquesta versió. No, confusió tremenda. Doncs escolta, si et sembla, viatgem una mica. El Joan Isaac és un home que es coneix bé a Barcelona, és un home que ha cantat a Barcelona i que, a més, és un home que, igual que Manu Chao, es coneix força aquells carrerons de Ciutat Vella i sí. Déu-n'hi les vegades que has passejat, eh? Sí, que estic. I que hi has cantat. Sí, sí, és una... Jo per raons professionals també tinc molt de contacte amb aquell barri i ja m'estic donant compte que hi ha una concentració bestial de músics i de gent que està... És una mena de... El carrer Avinyó i el carrer... Tot aquell carrer d'allà s'està convertint en una mena de... Com es diu el carrer de Londres? Estan el Carnaby Street. Una mena de cosa rara, on hi ha una moguda molt... molt maca de gent molt, que està fotent tendes supermodernes. Ja, això serà, aleshores aniríem cap a Portobello, sí, al Camp de Mestral. Ara m'he equivocat allà, jo. Sí. A mi no discuteixis de Londres. Doncs el Manu té un... viu allà, tenien-se en un bar amb uns amics, llavors també viu davant molt a prop meu, viu el que fot scratch amb els Ojos de Brujo, el DJ, el no sé com es diu. Sí, ara no ho recordo. Hi ha una moguda molt, molt important per allà. Jo volia partir d'aquí, d'aquest barri, perquè per saltar cap a Itàlia, perquè Itàlia és un altre país que et coneixes ben bé força, i especialment San Remo. A San Remo hi ha un club que en diuen Club Tenco, que... ve una mica arran, si m'equivoco amb la història i em corregeixes, arran d'aquells premis que es feien de la cançó mediterrània a San Remo, de la cançó mediterrània a San Remo. D'allà un cop es va presentar un cantautor que es deia Luigi Tenco, que pràcticament tothom donava per guanyador, amb una gran lletra, amb una gran cançó, però que al final va perdre. I semblava que el jurat va considerar que no era prou comercial, i l'endemà Luigi Tenco es va suïcidar. No, quan va arribar al camarí es va fotre un tir. I va deixar una nota dient que s'havia suïcidat perquè li ha quedat frustrat el resultat. Sí, sí. Arran d'això, tot un seguit de gent, a mans de la cançó d'autor, li han dedicat cada any un festival, a partir del un festival que es diu Tenco, a partir del Club Tenco, en el qual cada any hi conviden una gran estrella del món del món de la cançó, amb tot un seguit també d'autors i cantautors italians. Hi han passat Tom Waits, hi han passat Lou Reed, hi ha passat també Joan Isaac. Sí, també ha estat un dels convidats en aquest Tenco. També el Lluís fa molts anys, és un premi Tenco, el Quico també fa molts anys, i d'aquí hem anat el Quico i jo, la Marina i, curiosament, el Pere Tàpies, que va enfonsar el teatre cantant la moto. Una cosa que encara se'n recorden, és a dir, encara se'n recorden quan el Pere es va fotre la gorra al revés davant de 2.500 persones i va començar a cantar la moto i la gent es pixava de riure. Va ser una cosa impressionant. Home, sí, el Tenco és, per mi és la meva segona família, és una cosa que ojalà ho tinguéssim aquí. Ho he parlat amb gent, a vegades ho he parlat amb tu, Lluís, i amb gent d'aquí, que ojalà poguéssim fer un festival com és. El Tenco, senzillament, és el contrafestival de San Remo, és a dir, el festival de San Remo de música melòdica aquest que hi ha la Carrà i totes aquestes històries. Doncs el que fan, fa 27 anys que un grup d'amics, perquè són 5 amics, munten un contrafestival, que és el festival de la ressenya de la cançó d'autor de Luigi Tenco, no? I llavors és molt curiós veure com un teatre de 2.500 persones s'omple 3 dies seguits, on el 85% d'artistes que passen són cantautors italians, on cada dia inviten una primera figura. Doncs ha vingut el Caetano Veloso, el Pablo Milanés, el Silvio, el Lou Reed, l'any passat estava la Ute Lemper, la Laurie Anderson. Aquest any hi havia el Donovan, és a dir, un personatge mític dels anys 60, i aconsegueixen que barrejar cantautors joves italians amb cantautors molt, molt, molt importants. Hi ha grans italians, com per exemple l'Enzo Giannacci o el Bruno Lauzi, o gent com el que fins fa poc hi havia el Fabrizio D'André, el Gino Paoli, amb gent absolutament nova, com poden ser el Vinicio Capossela, el Sergio Cameriere, una cantant que es diu Tosca, que és extraordinària, i llavors aconsegueixen aquesta cohabitació que jo sempre dic que és el que ens falta aquí, no? Una mica, per què no podem cohabitar, o es poden cohabitar diverses generacions de cantautors, no? Que aquí és el que falta, no? Que penso que estem
estem allunyant molt les generacions de cantautors en aquest país, no? És a dir, ens estem... bueno, sembla que no hi hagi una mena d'agregació de cantautors amb repercussió forta, perquè gent que canta en català n'hi ha molts. És a dir, a mi em molesta a vegades quan algú diu que aquest país és petit i aquest país només té lloc per quatre cantautors, no? Vull dir, a mi em sap greu escoltar aquestes coses, perquè hi ha molta gent que des de les trinxeres està treballant, o estem treballant, i que ens és i els és molt difícil d'arribar a aconseguir una audiència massiva. No? Sí, perquè sembla que cada generació sigui un plat a part, no? Exacte. Tu parles de la nova cançó, els Sense Jutges van impulsar tot un seguit de moviment, de personal, de concerts. Exacte. Després va arribar Raimon. Després hi ha una generació intermitja, que aquesta on esteu, el Ramon Montaner, que s'ha retirat, la Marina, tu... I després hi ha una mena de buit, que hi ha gent que ha sortit, com el Tornés a ser ara... Però vull dir, és que jo penso que hi ha un... No sé, és com una mena de... L'exemple italià és un exemple digne de seguir, perquè han sabut... La gent que va escoltar el Bruno Lauzi, que és un tio que té 75 anys i que surt a l'escenari i fot la pell de gallina, va escoltar de la mateixa manera el Vinicio Capossela, per exemple, que és un tio, és un geni italià. No sé si ho ha escoltat algú, del Vinicio Capossela, és un tio absolutament genial, i que... I els l'escolten amb la mateixa intensitat i aquí sembla que no pugui ser això, no? I a mi em sap greu això, és a dir, l'altre dia em deien, bueno, és que clar, aquí el preocupant és que quan la gent va veure el Llach o veure el Raimon, la mitjana d'edat és alta. I com, és clar, com, si no fotem una política concreta per la cançó d'autor, el públic cada cop es anirà, va envellint amb els cantants, no? Evidentment, i d'aquesta manera el que no tretem és d'incorporar públic nou. Jo penso que és possible que un noi de 18 anys escolti el Raimon i que l'escolti amb atenció, no? El que passa que serà d'educar aquest de 18 o de 16 anys perquè entengui que la cançó d'autor és una cosa que igual pot escoltar el Raimon que pot escoltar el Roger, per exemple, que ha fet coses sensacionals, no? És a dir, i els italians això ho han aconseguit i a través del Tenco ho estan aconseguint, i una cosa que sempre dic que tenim que anar junts perquè t'ho vull ensenyar perquè és una meravella. M'hi apunto a venir. De fet, tu has exportat aquesta idea del Tenco a Manresa, a la Sala del Cielo, juntament amb d'altra gent. Sou corresponsables d'una cosa que es diu el Club de la Cançó. Sí. Que vindria a ser una exportació, doncs, de la idea d'aquest Club Tenco, no? Sí, un petit on germen, cada sí. últim dijous de sí. cada mes, si sí. no m'equivoco, i convideu un personatge, un representant cantant, de la cançó sí. d'autor. Sí, això és un projecte molt, molt maco que estem endegant a Manresa, que funciona ja prou bé. Cada últim dijous de mes programem un concert de cançó. És un cicle estable de cançó d'autor durant tot l'any. En una sala com és el Cielo, que és una sala idònia per fer aquest tipus de concerts, i hi ha passat gent com el Jaume Sisa, com el La Bordeta, fins i tot van vindre els Amaral a fer un concert acústic que va ser sensacional. Hi ha vingut gent, diguem, una mica més com per exemple el Xavier Baró, que a mi em va entusiasmar el concert que va fer el Xavier, que és molt minoritari. Aquest desembre no sé si hi ha programat. Aquest desembre hi ha l'Adrià Puntí i la Xarana. I veig que el gener he vist que hi ha el Tonxo, per exemple. Bé. I el que intentem és que la gent que ve al Club de la Cançó, evidentment no puguem pagar catxets extraordinaris. Intentem que la gent vingui per lo que és el Club de la Cançó, no? I això és una cosa interessant perquè penso que això, ojalà ho escampéssim per arreu del país, i ho estem intentant escampar com una mena de segell, però clar, amb això cal molt la complicitat dels cantants. És a dir, el que no poden ser és un senyor que ens demani 400.000 peles per vindre a cantar perquè no els hi podem pagar, no? I llavors el que estem intentant és que els grans també s'involucrin en aquestes històries. És a dir, jo no defalleixo de dir-li a Lluís que un dia vingui a cantar per 150.000 pessetes. El Lluís Llach, no? Sí, sí, el Lluís, tu si vols vindre. Millor que no el convidis, doncs, al Gendrau, ja t'ho dic jo ara, Per exemple, amb el Pedro, que em vaig amb el Pedro Guerra, em vaig parlar i està molt... quan tingui un lloc, intentar que aquesta gent que ha sortit d'aquestes arrels, com és el Libertat Tiget 7 de Madrid, per exemple, doncs que tornin una altra vegada. I el Club de la Cançó és una idea que, a més, és molt curiós. D'alguna manera obliguem el cantautor, quan acaba el concert, a sortir immediatament. Ja tenim una sèrie d'esponsors, és a dir, uns senyors que ens serveixen cava i uns senyors que ens serveixen unes pastetes i uns bocadillets, i llavors invitem a que el cantant surti i es barregi amb la gent i que estigui en contacte amb l'artista, no? I que prengui una copa de cava i que la gent pugui allà... Ja tenim una petita tenda on venem discos i venem coses i llibres de cançó, i llavors és molt maco això, és una altra manera d'entendre que és la cançó d'autor, i està funcionant realment molt bé. És a dir, està funcionant realment, cada cop tenim un mailing de més de 500 adreces ja, que les enviem a cada concert,
i tenim una ocupació mitjana d'unes 150 persones per concert. I això és molt important, per la base de picar molta pedra i creure en aquesta història. El Joan Isaac i el Josep Maria Oliva. Sí, el Josep Maria, que és un entusiasme d'això. Sí. Però a més volem portar gent de... L'altre dia va vindre l'Esmeralda Grau, una cantautora que jo no coneixia de res, de Madrid, i em va entusiasmar, no? I també van portar la Nebua, també van portar, doncs, la Borteta ja ho he dit, el Jorge Drexler també, un ventall molt ampli però sempre amb una mateixa direcció, que és la cançó d'autor, i això és, a mi m'està entusiasmant molt el projecte. Suposo que s'ha de picar molta pedra, no? Perquè molta. Endavant tot aquest concepte de la cançó d'autor, no? Perquè moltes vegades un té la sensació que els cantautors, i que és una paraula de la que jo penso que no se n'ha de renegar, no? Perquè moltes vegades també és una sèrie de paraules que es posen de moda i tot un plegat, la gent diu que no en vol saber res, ni de cantautor, ni de mestissatge, ni de... Yeah. En fi, doncs la paraula cantautor penso que no s'ha de renegar, però sí tinc la sensació a vegades que us queixeu, però us queixeu amb raó, perquè hi ha moltes coses per queixar-se, no? Sí, home, jo penso que... A veure, hi ha una contínua queixa de la cançó d'autor en català. És a dir, jo penso que aquí s'ha fet una política errònia en quant a la cançó d'autor. Jo penso que s'ha de fer... En quant a la cançó d'autor, aquí tenim un gran problema, un problema immens, que és la memòria que encara té la gent de lo que va ser la nova cançó, no? És a dir, aquest concepte de que la cançó en català és aquella cançó on sonava o solorava míting i solorava bandera i solorava reivindicació política. Potser ha passat el mateix, perdona, amb el rock català, eh? També, no ho sé, també no? Partim d'un punt de partida que potser també hi ha un pozo que ha quedat allà molt clar. És a dir, mira, l'altre dia parlàvem amb el Jordi Vilajoana, em vaig entrevistar amb ell i vam parlar un rato, i jo li deia, dic, hosti, és que a mi el que em sembla estrany és que, per exemple, el País Basc, per exemple, és un país on la gent defèn molt el seu. És a dir, ja siguin del color que siguin, ja estiguin on estiguin, no? Diuen que la societat basca està fermentada, no? Però aquesta fermentació el que fa, és a dir, aquest conflicte intern que tenen els ajuda, d'una altra manera, a defensar molt el seu, no? I vas dir, home, dic, aquí què passa? Dic, aquí què passa? I em va dir una cosa molt clara, em va dir, és que aquí no hi ha conflicte. És que aquí hem optat per una societat civilitzada, estable, normal, i això pot portar una certa acomodació de la gent. I, per tant, qualsevol manifestació cultural, com per exemple pot ser la cançó, pot quedar amb un massenfotisme, no? I potser aquesta manca de conflicte seriós, no? D'optar per una altra història, portaria que nosaltres defenséssim més. No sé si esteu d'acord amb mi, però... No, fixa't, apuntava això del País Basc. Perdó, jo fa uns dies va venir Benito Lechundi a cantar, sí. És un dels tòtems de la cançó, sí. País Basc. I va venir i preguntava, diu, Raimon encara canta? Exacte. O sigui, viuen aïllats. Absolutament. Hi ha un problema de connexió, de relacions, d'interrelacions. Com pot ser que l'Echundi, que és un home de referència, no sàpiga què passa a Catalunya? Bueno, perquè potser a Catalunya no passa res, no? Vull dir, ara si ens entenem, potser el ressò que tenen del que passa aquí és que no passa res, o ells no senten el que està passant aquí. Però jo penso que la raó fonamental és aquesta, no? És a dir, és que som un país que hem optat per la via civilitzada, per la via normal, que som molt assenyats, i per tant aquesta manca de conflicte seriós que, per exemple, tenen el País Basc, bueno, ens fa tindre una actitud còmoda davant de la llengua, davant de la cultura, davant de tot això. I per tant veiem les pilotes passar, és a dir, jo sempre dic el mateix, estem rodejats de quatre països que es creuen profundament la seva cultura, que són els italians, que se la creuen fins al final. Els francesos no diem. Els portuguesos cada cop estan exportant més música, més moda i més tot. I els espanyols no diguem. Els espanyols s'ho creuen més que mai. És a dir, en aquests moments, amb banderes de 400 metres quadrats, imagina't, no? S'ho estan creient de conya, lo seu. De pions s'ho estan creient. I aquí sembla a nosaltres que estem enmig de d'allò, és que, bueno, sí, però és aquesta mena de... com d'autisme. És a dir, jo, per exemple, quan veig el que passa al Barça, realment és el reflex de... No treguis aquest tema, Joan, no treguis aquest tema. No, deixem-lo córrer, però és el reflex de que cony, que té que haver-hi una... de dir, no pot ser, tu, i tirem, fotem-ho tot avall, no? Vull dir, no sé si m'he passat, però bueno, és el que penso. Joan Isaac... Sí, no. A vegades, sincerament, penso que les entrevistes han de servir justament per això, més que per parlar de la promoció, de si aquí, que si allà. Al cap i a la fi, els discos són perquè la gent se'ls escolti i cadascú es tregui les seves conseqüències. Nosaltres estem aquí... Que existeix no se les deixa conèixer. No? Però bé, suposo que això és una...
és una, bueno, és una cosa que és cosa de tots, també de vosaltres, evidentment, i també dels artistes, de seguir treballant en aquesta història. Oh, jo crec que hi ha vies positives. No sé, ara al gener, per exemple, s'engega la Barna Sants. És una altra d'aquestes iniciatives interessants, també. Però això per què? Perquè el Pere Camps és un resistent i és un tio que creu profundament i des de les trinxeres... L'any passat hi havia un duet és un curiós entre Miqui Puig i Joan Isaac. Ah, sí, va ser collons, va ser maco. Igual algun dia fem un disc com el Miqui, perquè ens va quedar una història molt maca d'aquesta història. Però el país està fet de francotiradors com el Pere Camps, no? Que diu, jo m'hi foto i passi el que passi, no? Vull dir, i quan tindria que ser una cosa absolutament normal, no? Vull dir que la gent treballés normal i fes les coses normals. Joan Isaac, moltes gràcies per explicar-nos aquestes històries. Lluís, moltes gràcies. Què en queda d'aquella margalida? Perquè Joan Isaac, tothom relaciona amb la margalida. Mira, en queda una cosa extraordinària que fa 20 dies varen trucar per telèfon i 27 anys després va trucar la margalida. I va vindre a Barcelona i vam estar dinant junts i feia que no ens veiem 27 anys. O sigui, només per aquesta emoció que em va suposar això, penso que aquella cançó va ser molt important per mi i per molta gent, no? Però m'emociono molt perquè l'altre dia vaig estar 27 anys després amb la Margalida i em va explicar tot el que havia significat la cançó i realment et sents molt útil i molt reconfortat en aquesta feina quan tens encontres d'aquest tipus, no? Gràcies, Joan Isaac. Posem una carta d'amor de Becchioni. Perfecte, a veure si el Becchioni el portem a Barcelona, que també és un tio per conèixer. De fer mal als fulls. Arriba amb aquesta cançó pràcticament al final del programa. Ens queda, però, la llista aquella dels 10 cracs del Catacrac, les 10 cançons més venudes, els 10 discos més venuts aquesta setmana a diverses botigues consultades pel programa. El Satchmo, Discos de Lleida, Born 12 de Manresa, Discos Quim de Figueres, Discos Castelló i Fnac a Barcelona, Xocolat Discos de Palma i el Rebafaves de Mataró. I aprofitant que el Joan Isaac encara no ha marxat, perquè jo mirava a veure si era el disco a la llista. Sí que hi és. En el número 10 hi ha el Quico, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries amb la Misteri de Nadal. El número 9, Glissando, Marc Laia, Norto Marcos, el nou treball. Joan, estàs al número 8. Per tant, doncs, crec que és una bona notícia. Joies robades. El número 7, Sang Traït, amb l'últim concert. I el número 6, els Antònia Font, amb l'Alegria. I els 5 primers són el Sapo, amb Batuba, que entra nou a la llista. Marina Rossell, que s'hi situa a la quarta posició. Lluís Llach, el tercer disc més venut aquesta setmana en català. El número 2, hi ha els Pets. I el número 1, s'hi han posat directament amb DVD i amb CD i amb tot el que vulgueu. El Sopa de Cabra, Bona nit, malparits. Així tanquem aquesta edició de diumenge del Catacrac. Tornem la setmana que ve. Molt bona setmana. Ja gairebé costat-nos Nadal. Adéu-siau de part d'Albert Puig, de Miquel Boluda, de Montse Barcón. Home, de part meva, no cal, ja ho dic jo, no? Doncs... Bona tarda a tots i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. I els que escrivien per ell.